segons vostè. I això és molt important, i em sembla molt bé que entrem per aquí, perquè això és descartar que la solució a l'actual problema que tenim sigui la independència. Descartar això és molt important, perquè hi ha gent que s'ho creu, això. Hi ha gent que, si fóssim un país independent, un estat independent, s'acabarien tots els problemes que patim, no? Això és mentida. Per tant, però com que sí que hi ha problemes, doncs anem a les causes, anem a l'arrel, identifiquem-les, analitzem les causes i busquem solucions, perquè els polítics estan per això, no? Posi'm exemples concrets. Exemples. Doncs, si, per exemple, aquí hi ha el temor, no?, de que algú pugui venir un dia i prohibir el català, escolti, doncs establim d'alguna manera que això no pugui fer-ho mai ningú. Jo estic totalment d'acord. Escolti, jo soc català. Jo no vull que ningú pugui venir mai aquí i prohibeixi, per exemple, que el català sigui llengua vehicular a les escoles. Jo no vull que m'ho prohibeixi. Per tant, si aquest és el problema d'algú, tanquem-ho. Si, per exemple, arribem a la conclusió, que jo seria partidari, de que el model de finançament actual no és prou just ni equilibrat i no ajuda a Catalunya a seguir creixent, a ser competitiva i a poder continuar sent solidària, si pensem això, plantegem-ho i busquem una modificació del model. Jo l'actual model crec que no és prou just ni equilibrat. Per tant, busquem-ho. Si creiem que hi ha competències que la Generalitat hauria de tenir i que no té prou delimitades, doncs parlem-ho, veiem quines són i tal. És a dir, quan vostè això ho explica al seu partit a Madrid, què li diuen? Doncs que els sembla molt bé el que dic. Els sembla molt bé. Escolti, sembla que estic en una pel·lícula de ciència-ficció, senyor Millo. No, el que passa que hi ha molts estereotips, Sí, ara, si vostè em pregunta, la solució dels problemes que tenim és marxar d'Espanya? Resposta, no. Això complicaria molt més la vida dels catalans. Això perjudicaria greument els interessos. Això condemnaria generacions de catalans a la misèria. Per tant, el que hem de fer és trobar la solució per avançar. Una mica tòpic, això també que acaba de dir vostè. Bueno, és una mica tòpic, però... Perquè abans em saltava les exageracions d'una banda, condemnar generacions de catalans a la misèria... Sí, però de vegades per poder contraposar les opinions s'ha de ser una miqueta també radical, no? Perquè si hi ha alguns que porten temps a Catalunya insistint des del govern, no des de qualsevol lloc, des del govern, insistint, dient-li als catalans que la solució als problemes és marxar d'Espanya, aviam, una persona per què no ha de creure el que li diu el president del seu govern? I si el president del seu govern li diu a vostè, escolti, vostè té molts problemes avui, però si marxem d'Espanya se li acaben els problemes, vostè s'ho pot creure, això. Això és una bestiesa. Llavors, anem a l'arrel dels problemes, analitzem-los i busquem un pacte entre tots per poder viure junts. I el futur de Catalunya és molt més bo amb una Espanya que sigui forta i competitiva al món i en el context europeu, que no pas separat fora d'Espanya i fora d'Europa, com una mena de petit vaixell aïllat pel món, que això no ens portaria res de positiu. I el món no va per aquí, el món no va per aquí. Són els processos d'unió que donen força, no els de separació o trencament. Alguns estan treballant per dividir, i altres, jo em sento molt més motivat per treballar per la unió, per la convivència, per la concòrdia, altres volen dividir i trencar, no? Jo crec que no, jo crec que això no ens porta enlloc, i això és el que pensa el Partit Popular, no li hauria de sorprendre.